Podria tractar-se del tràiler d'una pel·lícula de Hollywood o d'una nova telesèrie, però no ho és. En realitat, es tracta de l'espot publicitari de Guardian Spain, una empresa especialitzada en cursos de formació en seguretat. No és qualsevol tipus de seguretat, sinó el que en anglès s'anomena Homeland Security, un concepte que en alguns àmbits institucionals s'ha posat molt de moda aquests darrers anys. Homeland Security es podria traduir com a seguretat nacional, però preferim la traducció seguretat ciutadana, ja que no fa referència a un enemic extern, sinó a l'amenaça que representen els propis ciutadans d'un país. Seguretat ciutadana és també el nom de la llei que acaba d'aprovar l'Estat espanyol per tal de controlar millor les protestes dels ciutadans. Fins aquí, res d'extraordinari. Però Guardian Spain té una peculiaritat. Malgrat el seu nom, els cursos no es fan a l'Estat espanyol. Por el conflicto que tienen, ¿no? Pues tienen muy avanzado y muy depurada lo que son las técnicas de tiro y es lo que nosotros veníamos buscando, ¿no? Técnicas muy depuradas, probadas en combate, cosas que sabemos que realmente funcionan. Eso es lo que venimos buscando y es lo que nos están enseñando. ¡Limpio! Con la sangre han creado procedimientos que nos enseñan ahora. A Israel, provar en combat tècniques de seguretat ciutadana vol dir provar-les contra població civil. Però quina classe d'alumnes estan disposats a pagar fins a 4.000 euros per un curset de dues setmanes? A l'apartat Clients de la web de Guardian Spain apareixen, entre d'altres, els logos de la Casa Reial Espanyola, la Ertzaina, la Guàrdia Civil o els Mossos d'Esquadra. En aquest vídeo recordatori del curs celebrat l'agost del 2011, veiem una delegació de Mossos d'Esquadra fent proves de tir. Tots els participants llueixen una samarreta a moda d'uniforme on es pot llegir clarament Policia, Mossos d'Esquadra. Este es el Tabor, el arma estrella del ejército israelí, la que están utilizando los alumnos de este curso para disparar a supuestos enemigos como estos. Dicen que es el fusil de asalto más eficaz del mercado porque es más ligero, ideal para trabajar en las zonas urbanas en las distancias más cortas. Con él podrán disparar hasta 2.500 balas en 15 días. En España solo se permite por ley 75 y en todo un año. Un ataque suicida, una agresión incontrolada, un coche bomba. Distintas situaciones, distintos escenarios, que exigen una misma respuesta. Agents dels Mossos d'Esquadra s'entrenen a Israel en tècniques de seguretat ciutadana provades en combat. I si bé algunes d'aquestes tècniques poden arribar a ser letals, segons la Conselleria d'Interior són legals i respecten tots els protocols vigents. Israel, un estat en conflicte permanent des de fa 60 anys, s'ha convertit en un laboratori de tècniques de repressió avançades contra població civil. Els cossos policials de l'estat espanyol tenen un alt interès en aprendre aquestes tècniques pel bé de la seguretat ciutadana i així aplicar-les a la població local. La pregunta és, i aquests cursos, qui els paga?
Tengo que decir que el curso es altamente recomendable, hemos aprendido mucho de los mejores durante estas dos semanas. Además hemos disfrutado de aquí, de Israel, del curso, de sus gentes. Nadie se va a quedar con ganas de más. Vaya, esto cubre altamente las expectativas de cualquier profesional de este tipo. Y después de haber trabajado aquí durante 15 días con los mejores del mundo, se dará cuenta de que estaba en pañales y que aquí realmente se aprende y a partir de aquí todo tiene que ser mejorado.